Soc en Rai Puig, aventurer i amant del mar. Després de recórrer mars i oceans per tot el món amb el meu caiac, ara navegaré la costa catalana en la cerca d'aventures, personatges, històries. Wake up now. Benvinguts a Gent de Mar. Yeah, the radio is on, but the signal is weak. We both know the song way down deep. It doesn't matter if we talk. Estic en una de les moltes coves del terme municipal de Palafrugell. En aquesta nova etapa navegaré pels barris marítims de Tamariu, Calella, Palafrugell i Llafranc. I tot seguit posaré rumb cap a Palamós i Platja d'Aro, explorant la Costa Brava més idíl·lica, la de les Pinedes arran de mar, passos estrets de granit i, sobretot, la de cales paradisiaques plenes d'històries amagades. Som-hi! We both know it's wrong, but we're just dancers. We know the song, we know the answers, so we both sing. Arribo al primer dels 3 antics barris mariners de Palafrugell, Tamariu, una estampa típica gràcies a la rehabilitació de les antigues barraques de pescadors, tot plegat rodejat d'un autèntic pulmó verd. Tal com deia l'escriptor Josep Pla, com a Tamariu, el perfum dels pins no l'he sentit enlloc més. Disculpa, què llegeixes? Estic llegint un llibre de Josep Pla. Josep Pla? Sí, La guia de la Costa Brava. Molt bé. Sí, perquè tinc entès que Josep Pla era d'aquí Palafrugell. I tant. I quina relació tenia amb Tamariu? Tenia una relació molt íntima, molt estreta, perquè considerava que aquesta cala era la quinta essència de la llibertat, del desig dels palafrugellencs de la vida lliure. Josep Pla tenia una relació molt estreta amb el mar, sí, molt. Era un apassionat, un amant del mar, tant per la bellesa del mar, evidentment, el silenci, per això li agradava remar o anar amb vela, per poder sentir el silenci del mar, i a més per els productes del mar, que era un gran gourmet. Tu personalment, què t'apassiona de l'estil d'escriptura d'en Pla? Què t'agrada? El que m'agrada és que en qualsevol lloc que pots estar llegint un text de Pla, pots contemplar el paisatge o imaginar-te com era quan Pla el descrivia, i de fet Pla és el millor anfitrió que tenim aquí a Palafrugell. I per fer-te la boca aigua et dono aquest llibre. Ostres, moltes gràcies. De res, només faltaria. El llegiré amb molta il·lusió. Moltes gràcies. Molt bé, merci. Doncs fins la propera. Que vagi molt bé. Adéu, adéu. Adéu. I know I'm not supposed to think of your thirsty rose. I know I'm not supposed to see when my eyes are closed, or run my hand across your skin real slow, or think of how we come together and explode. I know that when the song is over we go home. I know that... He deixat el caiac en aquesta cala tan salvatge i em disposo a pujar a peu a través del camí de ronda que uneix els 3 barris marítims de Palafrugell cap al far de Sant Sebastià, a prop de Llafranc. El far amb el focus de llum més potent de Catalunya.
Per nosaltres, els navegants, ja sigui a motor, a vela o en caiac, els fars són molt importants, no? Perquè donen personalitat a l'entorn i són com marques que són inconcebibles. Quina ha sigut la importància d'aquest far en concret al llarg de la història? Al principi estaven entre Sant Sebastià i les Illes Formigues, però als pocs anys, això parlem de mitjans del segle XIX, van veure la importància de fer-lo just on estem ara. I va ser cabdal perquè ja en aquell moment ja era un far que la potència era de 22 milles nàutiques i ja en aquell moment era el far més potent del litoral català i un dels més importants de la Mediterrània. El punt d'inflexió fou als anys 40, quan el varen electrificar amb l'electrificació del far, perquè llavors arriba la potència que té actualment, que són de 32 milles nàutiques, que són gairebé 60 quilòmetres. Molts quilòmetres. Per tant, des del primer moment va ser un far de referència en el litoral. I actualment no és el més potent de Catalunya? Actualment segueix sent el més potent, com en el primer moment, i segueix sent el primer far de primer ordre i el més potent que arriba més lluny i també el que està en una situació més elevada de Catalunya, perquè ara ens trobem a 169 metres sobre el nivell del mar. Mira. I dius que actualment els fars estan automatitzats, però imagino que fa unes quantes dècades aquí hi havia l'antic ofici del faroner, no? Exacte. Què me'n pots dir? Al principi eren tres faroners que s'anaven intercanviant i les tres famílies dels tres faroners vivien aquí a les dependències del far. I hi ha una frase que ho resumeix molt bé de la Concha Saurí, que va fer el llibre, el capítol sobre el far de Sant Sebastià, que diu que a mesura que entrava la tecnologia per la porta, el faroner sortia per la finestra. Doncs, escolta, em sento un autèntic privilegiat estar aquí amb tu. Moltes gràcies, David. Molt bé. De res, Rai. Fins la pròxima. Calella és un dels barris marítims del municipi de Palafrugell i és un dels pocs de la Costa Brava que encara conserva l'encant que respirava els pobles de la zona abans que arribés el turisme de masses. Carrers estrets, cases emblanquinades, barques de pesca arran d'aigua i tot plegat situat en una costa rocosa i esquitxada per petites cales bucòliques. Estem a Sa Parola. Què era aquest lloc? Per què servia? Aquest lloc servia per tenyir la xarxa, perquè la xarxa era de cotó. I es feia malbé bastant ràpid. I aleshores, perquè aguantés més i tingués consistència, es tenyia. Es tenyia. I a més es tenyia amb allò amb escorça de pi, que és de color marronat, i deien que així el peix no veia tant l'engany. I aquí és on feien la barreja de xarxa i tint. Perquè vostè era petit i tot això ho veia. Mare de Déu, jo ho recordo perfectament. Què veia? Ara, aquest Nartèmio el veig com si fos aquí jugant gallades d'aigua. I escolti, última pregunta. Calella Palafrugell ha canviat molt estèticament la façana o encara manté aquesta imatge típica? No, manté la imatge. En principi aquí davant no s'ha modificat gaire perquè l'Ajuntament afortunadament ho ha controlat. Inclús molts anglesos me diuen a vegades, com feia, per exemple, anys que no venia, the front is the same. El davant és el mateix. Sí. Escolti, Albert, ha sigut un luxe i un privilegi per mi escoltar-lo. M'encanta escoltar la gent gran i que vostè hagi estat aquí de petit m'emociona. Busca'm a l'Empordà d'indrets salvatges prop d'una platja. El meu poble viu cara al mar. Busca'm a l'Empordà racons del sis barquejant per les cales enamorades. Caram, no podia marxar de Calella sense escoltar unes habaneres. Mares de casa, busca'm a l'Empordà. Hola. Hola. Us he vist cantant. Imagino que sou un grup d'habaneres. Sí. Com us dieu? Portbó. Portbó. I és molt antic el grup o...? Home, el grup ja té uns 56 anys. 56. El que passa és que me conservo bé.
molts més que no pas nosaltres. Sí, hi havia gent que cantava abans que vosaltres. I tant. Intentem mantenir aquesta tradició. Molt bé. Perquè les habaneres és una cosa d'aquí de la Costa Brava o ve de l'estranger? Les habaneres és una cosa que ha quedat molt d'aquí en el format que fem, diguem. Tres cantants amb una guitarra, a vegades algun acordió, però les habaneres s'encanten arreu de la península i fins i tot a Canàries. Ah, sí, eh? Sí. I els seus orígens quins són? Els seus orígens és el viatge de la contradansa europea a Cuba, a mitjans del 1800. I llavors els ritmes que hi havia allà afrocubans allà, amb la contradansa europea, van fer aquesta barreja. Deixo enrere Calella de Palafrugell i la cantarella de les seves habaneres al meu cap, posant rumsuc. Passo per davant dels coneguts Jardins de Cap Roig, un espai de gran bellesa, situat al bell mig de la Costa Brava. Disposa de més de 1.000 espècies vegetals provinents de totes les regions amb clima mediterrani del món. Situades a 700 metres de la costa, vinculades amb molts naufragis, però també a la famosa batalla de les Illes Formigues, on el comandant català Roger de Llúria va derrotar l'armada francesa. Bé, me'n torno cap a la costa a buscar lloc per passar-hi nit. You cannot spaces, knowing now that I'm not alone, and you're all around, and I had 49 places all lined up while I'm stumbling round with a... Continuo navegant per una captivadora costa, plena de racons per explorar, i també passant per davant de Cala Castell, una gran platja silvestre que va ser salvada de ser urbanitzada, gràcies a la fermesa dels habitants de Palamós i d'un referèndum local guanyat per majoria el 1994. Al costat de Castell hi ha Cala Salguer, un petit oasis aturat en el temps. Escolti, vostè és en Miquel de Salguer. En Miquel, bueno, sóc en Miquel de Cal Boter. De Cal Boter. I aquí ara estic aquí a Salguer. Perquè Salguer, què és? Què era aquest lloc? Sempre s'ha dit que Salguer era casetes de pescadors. Sí. Això és una llegenda urbana. Ah, sí? No. Això era gent que pescava, que és molt diferent. Clar. Tenien un bot, anaven a pescar, i després, però no eren professionals de pesca. Que a banda tots els bots eren de fusta. També ha sigut una llàstima que ja s'ha perdut això. Bé, però tot i això, les portades aquestes de colors, l'entorn, és meravellós. És com un tresor del passat, no, això? Perquè gairebé no en queden ja. A més, ara està tot protegit, no es pot tocar res, no es pot fer res. I escolti, vostè viu aquí? Jo visc aquí. Tot l'any? Tot l'any. Caram. És l'únic? Sí, pràcticament som l'únic. Sí, som l'únic. A l'estiu hi ha molt d'ambient, l'agost sobretot, el juliol no tant, però jo des que em vaig jubilar, al cap d'uns dies, al cap d'uns anys, un any o dos, vaig dir me'n vaig cap a Salguer. A què es dedica? Què dedica el temps vostè aquí? A veure, jo dedico tot el temps, faig vaixells de fusta, faig làmperes de fusta, en troncs que trobo per aquí, i després ara escric les meves memòries. Home, molt bé. I, bueno, el cap el tinc... amoblat. Sí, i sempre tinc alguna cosa per fer.
Doncs, Miquel, ha sigut un honor conèixer-lo i continuï sent el guardià d'aquest petit paradís. Jo, mentre la salut me respecti, això que és l'important, jo aquí em trobareu sempre. I tant. Moltes gràcies, Miquel. A vosaltres. Me'n torno al caiac. Adéu. Molt bé. Adéu. Arribo a Palamós, vila marinera per excel·lència. És una de les destinacions turístiques més preuades de la Costa Brava, la qual em serveix per descansar-hi un dia sencer i explorar el seu patrimoni cultural lligat al mar. Facing another way that I am knowing that the love can't stay in the out. Down by the water, singing our songs, my darling, the loving songs going down. Oh, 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 let it go. Doncs, Glòria, des que he arribat a Palamós em destaca aquest vaixell tan majestuós. On estem? Ens trobem al Galeón, Andalucía, que és una rèplica d'un vaixell del segle XVII que s'ha creat per poder fer visites i activitats entorn al fet marítim i de com era la marina mercant espanyola en època moderna. Vam fer una rèplica fa uns 10 anys, més o menys. Sí, rèplica, És una rèplica, no és original, I l'utilitzen per fer això, doncs, conviden la gent a bord, fan visites i fan grans travesses. Aquest vaixell es va crear per fer travesses transatlàntiques. Anaven a les Amèriques o fins a Filipines. Així de cara. I des de Palamós, per què l'heu fet venir? A Palamós hi ha una llarga tradició marinera i marítima, és evident que som un port des del segle XIII i per tant la relació amb el mar forma part de l'ADN de la població. Fem festivals mariners com el Terra de Mar que fem al mes de maig i sempre que podem i si sabem que algun vaixell passa històric per la vora el convidem a venir. I si m'haguessis de dir un eslògan que relacionés Palamós amb el mar, quina frase em diries? Et diria el nom del nostre festival, que és Palamós Terra de Mar. Palamós Terra de Mar, que bonic. Home, Palamós neix del port, per tant formem part del mateix, som un municipi relativament petit, amb molta línia de costa, i la relació amb el mar és diària, i és evident. La pesca, els creuers, el que és el marina mercant, que ara és present, és real, és de passat però és molt de present. Doncs, Glòria, moltes gràcies per ensenyar-me aquesta terra de mar de casa vostra. A vosaltres. Gràcies. Tot i el seu reconegut atractiu pel que fa a les activitats de lleure i oci, a Palamós s'hi respira encara un autèntic ambient pesquer. El seu esplèndid Museu de la Pesca així ho certifica. Just en aquesta casa que tinc al darrere hi va viure la meva família per part de pare. El meu avi, en Ramon Puig, sempre m'explicava anècdotes de com va ser el pràctic del port de Palamós, és a dir, el que entrava al vaixell de port. Com m'agradaria que encara hi fos per explicar-li les meves aventures. Bé, me'n vaig cap al moll, que no em vull perdre l'arribada de les barques de pesca. Ei, Miquel, com ha anat la pesca avui? Bueno, prou bé, prou bé. El pitjor dia de la setmana, però. Ah, sí? Sí. Per què? La pesquera ha sigut bona, però és el dia que ha sigut més fluixa. I a quina hora heu començat avui? Doncs, bueno, a les 6 arribem a bordo i anem preparant la barca, anem a fer el gel, traiem l'arc, i llavors allà entre 2 quarts i 3 quarts anem sortint d'aquí de la dàrsena i ens posem aquí fora a la badia. I 3 quarts de 7 arrenquem. O sigui, jornades de 6 del matí a 6 de la tarda o passades, no? Èpiques. Èpiques, Jornades èpiques. I avui la pesca, què heu pescat? Avui hem anat a la gamba. A la gamba? Hem anat a la gamba, sí. I per què té tanta fama la gamba de Palamós? Què té? Perquè és molt bona. Molt bona. Hi ha la gamba vermella i la gamba blanca, no? Sí. La gamba vermella és la que, bueno, de fet, Palamós és famós per la gamba vermella d'aquí, no? Sí. Hi ha 2 caladors, dels 5 o 6 que anem, que són els que donen realment el nom a la gamba de Palamós, perquè realment és una gamba que té una textura, un color, és molt més viva, és molt...
és superior. Doncs res, Miquel, no et distrec més. Moltes gràcies pel teu temps, Gràcies, vagi bé. Acabo el dia fent una degustació de cuina marinera a l'espai del peix de Palamós i agafant forces per continuar el viatge l'endemà. Down by the water, empty and calm, my darling, the loving sun's coming up. Començo un nou dia, recorrent un litoral més humanitzat i amb moltes ganes de seguir endavant. Left the city for a lost romance. Left the city with blood on my hands. Falling at the leaves from the sycamore. Running like a thief through an open door. The countryside looks pretty at night. Everything caught in the pale blue light. Wait to see the break of dawn. I've been awake now for far too long. But I'm alive. Segueixo a peu un tram fantàstic del camí de ronda cap a Platja d'Aro, rodejat de caletes meravelloses que em permeten seguir gaudint dels capricis de la natura. Arribant a Platja d'Aro, un d'aquells enclavaments turístics, símbol de la dimensió internacional de la Costa Brava. Estic caminant pel passeig marítim cap al port, perquè he quedat amb una local, la Cristina Pujol, regatista professional, que va participar a les Olimpiades de Tòquio i que actualment està al top 10 del Campionat del Món. Uau! Ei, Cristina! Hola! Bones! Com estàs? Molt bé. Bé? Sí. S'ha girat vent i pensava, avui la Cristina li agradaria estar al mar, sí o no? Avui fa un dia esplèndid per navegar. Clar, perquè tu et dediques a competir a vela. Sí, sóc navegant professional, competeixo amb Ilka Six, més coneguda com Làser, i competeixo a nivell mundial i olímpic. Uau, inclús Olimpiades. Sí. Com va ser l'experiència? Bueno, fenomenal. Sí, és un somni fet realitat. I com descriuries la sensació de navegar a vela? Què t'aporta? Què t'agrada? Bueno, a mi m'agrada molt fer esports a la natura i especialment en el mar, navegar gràcies al vent i a la teva força física és espectacular, és una sensació que s'ha de provar. I ara que acabo de desembarcar aquí a Platja d'Aro, com és viure en aquest poble més enllà del turisme a l'estiu? Doncs és fantàstic, tens de tot i a mi que m'agrada molt l'esport, a part de navegar, tens muntanya, pots fer tots els esports de muntanya que vulguis i també tens coses a veure com el Parc de l'Estany. Ah, sí? I per navegar és perfecte, tens vent tots els dies. Aquí tenim tramuntana o garbí i avui fa tramuntana, així que m'agradaria anar a navegar. Vols venir amb mi? De debò? Sí. Uau, m'encantaria, seria un honor navegar amb una olímpica. Doncs anem-hi. Va, som-hi, vinga. Romance. Left the city with blood on my hands. Falling at the leaves from the sycamore. Running like a thief through an open door. Quina experiència ha sigut navegar a vela una estona amb la Cristina. M'ha encantat. Però ara em vull trobar amb un vell amic en una de les atractives cales de Platja d'Aro. Un altre aventurer i amant del mar. Però ell el recorre simplement nedant.
tinc entès que tu vas ser un dels propulsors de les Vies Braves i tu has potenciat molt perquè la gent comenci a nedar al mar. Què té en el nedar que s'hagi posat tan de moda? Bueno, la veritat és que no és només culpa, doncs, per exemple, del neoprè, que realment ha apropat molta gent al mar perquè et dona flotabilitat, et dona protecció, sinó també altres coses, no? Saps que l'auge dels esports outdoors ha augmentat molt, el triatló també, tot això jo penso que ha ajudat aquesta corrent i ha fet que ara mateix la natació al mar visqui un moment molt dolç perquè m'atreviria a dir que és el moment de la història de la humanitat que hi ha més gent nedant al mar. És cert. Sí. He llegit el teu llibre i sé que has fet moltes aventures pel món nedant. Digue'm les més significatives. De quines recordes algo especial? Ostres, doncs la veritat que totes suposo que com tu, les travessies amb caiac, totes tenen algo singular i especial i un record que mai s'esborra, no? Sí que és veritat que hi ha llocs molt singulars, com per exemple l'Estret de Gibraltar, el Canal de la Mànega, no? Són llocs molt... diguéssim... Creuar l'Estret de Gibraltar nedant i creuar el Canal de la Mànega nedant, no? El Canal de la Mànega, quants quilòmetres són? Són 35 quilòmetres. Què té la natació que t'apropi tant al mar? Perquè els caiaquistes anem per damunt, els que naveguem amb la vela anem per damunt, però vosaltres aneu justament a la línia de flotació, entre el cel i el mar, no? Com és aquesta comunió amb el mar tan estreta? És total. La comunió és total, no? Jo sempre dic que la manera més directa de connectar amb el medi marí és ficant-te-t'hi tot tu a dins, si pot ser sense cap protecció, notant a la pell el tacte. Perquè tu acostumes a nedar sense neoprè, no? Jo acostumo sempre a nedar sense neoprè i també la posició del nedador envers el mar és molt significativa. Tenim la mirada dirigida cap al fons marí, no? I això, moltes vegades, inclús sense veure el fons marí, perquè, com saps, quan atravesses un canal d'aquests, la majoria d'estona veig blau, blau, blau i res més que blau, sí que et fa connectar molt amb aquest medi, no? I et fa prendre consciència. De fet, jo a través de la natació al mar he conegut aquest espai marí i n'he pres consciència i l'he estimat i ara el vull protegir, no? És una cadena, no? Conèixer, estimar. Exactament, no? Ja estic arribant al final de la Costa Brava. Només en queden 4 municipis. Porto moltes milles navegades, dies acumulats i, sobretot, innumerables experiències viscudes. Però, tal com deia l'escriptor Marcel Proust, un verdader viatge no consisteix en buscar nous paisatges, consisteix en mirar el món amb nous ulls.